Millorar la qualitat de les aigües, lluitar contra la intoxicació que pot provocar una clòxina o controlar el consum de drogues són alguns exemples de com l'Institut Universitari de Plaguicides i Aigües de la Universitat Jaume I posa la ciència al servei del benestar social. A l'avantguarda de la recerca per a un món més segur, el LLUPA investiga per a trobar solucions reals que milloren la societat. Reconegut oficialment per la seva excel·lència, l'Institut compta amb personal investigador dins els rànquings dels més citats del món i amb el primer laboratori a Espanya que va rebre la certificació en bones pràctiques. El LARP és el Laboratori d'Anàlisi de Residus de Plaguicides integrat en el LLUPA. Es distingeix per haver-se convertit l'any 2001 en el primer centre espanyol acreditat amb el segell de bones pràctiques de laboratori i, posteriorment, l'any 2005, el Ministeri el va designar com a laboratori de referència. En el LAR realizamos estudios con fines reglamentarios de productos como son los pesticidas, productos fitosanitarios y biocidas. Los estudios que hacemos son de tipo químico-analítico principalmente, con técnicas bastante sofisticadas como son cromatografía, espectrometría de masas. Trabajamos pues, básicamente para productores de productos fitosanitarios, tanto a nivel nacional como internacional, interesados pues, en registrar nuevos productos a nivel tanto nacional como a nivel de la Unión Europea. El treball que du a terme el LLUPA va més enllà de les tècniques i eines innovadores que tenen al seu laboratori. Cada projecte intenta impactar positivament en la salut de la ciutadania i garantir la seva seguretat. El agua residual es un espejo de nuestra sociedad, nuestra salud. La epidemiología de agua residual se permite, por ejemplo, monitorizar las drogas de abuso, el uso de ello, y también como una herramienta de sistema alerta de COVID. Además, tiene un potencial para otros compuestos también, la exposición a pesticidas o el uso de antibióticos y su resistencia. Les NPS, o noves substàncies psicoactives, són substàncies que imiten els efectes de les drogues clàssiques, però que a diferència d'aquestes no es troben regulades. Actualment hi ha reportades més de 1.000 NPS, xifra que va en augment ja que contínuament estan apareixent noves. En metabolomica estudiem els canvis que es produeixen sobre les molècules de diferents organismes de teixits, com a conseqüència d'un estrès o un estímul, com per exemple pot ser una situació ambiental que pot provocar canvis en la qualitat d'un aliment o la presència d'una malaltia o inclús també l'efecte que un aliment pot tindre sobre el metabolisme humà i les possibles conseqüències que pot haver sobre la salut humana. Per a tot això utilitzem tècniques analítiques avançades per a poder aconseguir la major informació possible referent a totes les molècules implicades en tots aquests processos. En la línia de recerca de bioanàlisi clínic, desenvolupem estratègies basades en metabolòmica dirigida per a quantificar els metabòlits d'interès dins de certes rutes metabòliques, per exemple, aquelles relacionades amb certes patologies com la demència, el càncer o l'ansietat. En la idea de, per una banda, poder conèixer quins són els mecanismes moleculars dins d'aquestes patologies i, per altra banda, intentar establir biomarcadors per al diagnòstic primerenc d'aquestes malalties. El compromís del LLUPA amb la sostenibilitat es reflecteix en l'estudi constant de possibles solucions innovadores per a la gestió de l'aigua per tal de protegir els ecosistemes i assegurar un futur més verd per a la ciutadania. Estem fent recerca en temes relacionats amb la gestió de recursos hídrics de manera sostenible. De fet, tenim 3 projectes vigents que se basen en la reutilització de les aigües residuals que provenen de la depuradora per a rec agrícola. El LLUPA el que pretén és, utilitzant la seva instrumentació analítica, avaluar com afecten a les plantes i al sòl l'ús de les aigües que contenen contaminants emergents com poden ser fàrmacs. La finalitat és preservar la salut pública, minimitzar el medi ambient dins d'una economia circular. En el LLUPA defensen la força de la col·laboració. Gràcies a la seva contribució a empreses, administracions i a la comunitat, impulsen la innovació social i fan front a reptes globals amb solucions locals. Destaca sobre todo en nuestro instituto la colaboración tanto nacional como internacional con diversos centros europeos y también trabajamos mucho con Latinoamérica.
Participamos en varias redes, quizá la que más me gustaría destacar es la red SCORE, que es una red de laboratorios, centros de investigación, que trabajamos en lo que se conoce como epidemiología de las aguas residuales, en concreto para estimar el consumo de drogas de abuso, de fármacos, específicamente antibióticos, a través del análisis de las aguas residuales. Al IUPA investiguem per millorar la nostra societat, perquè sí, la ciència pot marcar la diferència.